La llibreria Quera va obrir les portes al 1916 al carrer de Petritxol, al barri gòtic de Barcelona. Des de llavors, 4 generacions de la família s'han dedicat al negoci. Actualment, en Raimon Quera n'és el propietari. La longevitat de l'establiment és, en part, conseqüència de l'afició familiar per l'excursionisme. I és que ja en aquella època la família sortia d'excursió cada diumenge. I així es van adonar que a Catalunya existia un gran buit literari en l'àmbit de la muntanya. Com que costava trobar llibres d'excursionisme i mapes, amb els anys van començar a aglutinar tota la bibliografia possible referent al muntanyisme. Des de llavors, molts clients s'han apropat a l'establiment per trobar-hi orientació i el coneixement i la confiança presents a la llibreria generació rere generació. Cal destacar l'important paper que ha tingut la llibreria en el món de l'escoltisme, moviment que va servir de vàlvula d'escapament per a diverses generacions sotmeses a la dictadura franquista. El 2011 va rebre el Premi Nacional de Cultura per la seva vocació de foment de la cultura popular. El 2019 la llibreria es reinventa i entra en una nova fase amb l'obertura d'un restaurant a la rebotiga, curiosament a l'espai que antigament ocupaven el menjador i la cuina de l'antic habitatge familiar i afegint a la seva oferta de llibres una nova temàtica, la narrativa viatgera.